Volem una societat lliure de discriminacions. On totes les persones, també les que pateixen alguna problemàtica de salut mental, puguin gaudir dels mateixos drets, deures i oportunitats. Per la salut mental, no a la discriminació, sí a les persones. Obertament. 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 Volem una societat lliure de discriminacions. On totes les persones, incloses les que tenen alguna problemàtica de salut mental, puguin gaudir dels mateixos drets, deures i oportunitats. Per la salut mental, no a la discriminació, i sí a les persones. Obertament. Obertament? Obertament. Obertament. Volem una societat lliure de discriminacions. On totes les persones, encara que tinguin un problema de salut mental, puguin gaudir dels mateixos drets, deures i oportunitats. Per la salut mental, no a la discriminació, sí a les persones. Obertament. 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 Volem una societat lliure de discriminacions. On totes les persones, incloses les que tenen alguna problemàtica de salut mental, puguin gaudir dels mateixos drets, deures i oportunitats. Per la salut mental, no a la discriminació, sí a les persones. Obertament. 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 Jo també lluito contra la discriminació en salut mental. Els trastorns mentals són problemes reals, comuns i tractables. I la recuperació és possible. Poden afectar a qualsevol. De fet, una de cada quatre persones tindrà un problema de salut mental en la seva vida. Les persones amb problemes de salut mental no són més violentes que altres persones. Poden treballar, però gran part d'elles no ho fan perquè pateixen discriminació. No han d'estar tancades. Com tothom, gaudir d'una vida plena depèn de les relacions socials i humanes. Si pensem que les persones amb un trastorn mental són violentes o són incapaces, estem fent disminuir la seva autoestima. A diferència del que se'ns mostra al cine, a la televisió o a la literatura, les persones amb trastorn mental poden tenir una vida plena i normalitzada. Per la salut mental, no a la discriminació, sí a les persones. Jo també lluito contra la discriminació en salut mental. Per superar el trastorn mental cal una resposta social. Compartir moments de vida amb un amic o familiar que tingui un trastorn mental és clau per la seva recuperació. La discriminació de la salut mental ens afecta a tots. Les persones amb problemes de salut mental han d'esdevenir protagonistes de la lluita contra la discriminació. Que s'escolti la seva veu. Si tens un amic amb trastorn mental, segur que està esperant que el portis al cinema, a sopar o a fer un cafè. Fes-ho. Ara tenim una oportunitat per comprendre aquelles persones que conviuen amb un trastorn mental. Apropant-te a elles, allunyaràs els teus prejudicis. Per la salut mental, no a la discriminació, sí a les persones. Jo també lluito contra la discriminació en salut mental. Per superar el trastorn mental, cal una resposta social. Compartir moments de vida amb un amic o familiar que pateix un trastorn mental és clau per la seva recuperació. La discriminació de la salut mental ens afecta a tots. Les persones amb trastorn mental han de ser les protagonistes de la lluita contra la discriminació. Que s'escolti la seva veu. Si tens una amiga amb un trastorn mental, segur que està esperant la teva trucada. Per anar al cine, per sopar, per fer un cafè. Fes-ho. Aquesta és una oportunitat per apropar-te a les persones que tenen i conviuen amb un trastorn mental. Apropant-te a elles, deixaràs de tenir prejudicis. Per la salut mental, no a la discriminació, sí a les persones. Jo també lluito contra la discriminació en salut mental. Els comunicadors juguem un paper destacat en la normalització i en l'eliminació d'aquelles barreres invisibles que es basen en les falses creences i en els estereotips. És responsabilitat de tots acabar amb les imatges estereotipades que afecten a la gent amb problemes de salut mental, perquè és a les nostres mans de canviar la transmissió d'aquestes imatges negatives. Una societat ben informada deixarà de discriminar les persones amb problemes de salut mental. Ara tenim una oportunitat per comprendre aquelles persones que conviuen amb un trastorn mental. Apropant-te a elles, allunyaràs els teus prejudicis.
Els comunicadors tenim la responsabilitat d'assegurar-nos que les persones no siguin tractades mediàticament de manera injusta. El nostre compromís en la lluita contra la discriminació en salut mental és oferir una millor informació, més justa i més fidel. T'uneixes? Mostrem una visió positiva de la salut mental, informant del que poden fer les persones amb problemes de salut mental i no pas d'allò que no poden fer, perquè siguin ciutadans de ple dret. Per la salut mental, no a la discriminació, sí a les persones.